La Falla Bernat Guinovart ha organitzat de nou una fira medieval que durant tot el cap de setmana ha estat muntada al parc i ha rebut centenars de visitants algemesinencs. La Falla Parc Bernat Guinovart torna a preparar el Mercat Medieval, una iniciativa que este any fa el seu 5è aniversari i durant uns dies transporta el Parc Bernat Guinovart a l'edat mitja, amb les parades de productes artesanals i activitats relacionades amb aquesta època. Durant uns anys, la ciutat d'Algemesí va deixar de costat aquest tipus de mercats. És per això que des de la Falla Parc Bernat Guinovart es van fer càrrec de recuperar aquesta activitat per tal de donar ambient i vida al parc que dona nom a la seva comissió. Esta iniciativa nace hace 4 años, cuando la Falla decidió comenzar a hacer el mercado, una tradición que se había perdido aquí en Algemesí, para recuperar un fin de semana de fiesta y que se volviera a reiniciar lo que era el mercado medieval aquí en Algemesí. Al moment de la inauguració van acudir els membres de la comissió. L'encarregada de tallar la cinta i obrir les portes de la fira va ser Ramona Izquierdo, fallera major de la Falla Parc Bernat Guinovart. No, bueno, pues esta activitat portem fent-la 2 o 3 anys perquè participi la gent, ens divertim, tenim festeta en el casal i bueno, i este any, pues què te puc dir, ha sigut com un somni per mi, perquè jo això ja de ser fallera major fa com a 20 anys va ser un poquet una frustració perquè no vaig poder ser després d'estar presentar i este any ha sigut pues això. En l'edat que tinc, que fallera major, pues no ho sé, no és que no n'hi ha paraules. Amb esta 5a edició, el Mercat Medieval s'ha convertit ja en una activitat consolidada, que any rere any ompli el Parc Bernat Guinovart de veïns de la ciutat. D'esta manera, la comissió Falla Parc Bernat Guinovart aconsegueix dinamitzar i omplir d'ambient este parc, així com aprofitar l'ocasió per tal de recaudar fons per a la pròpia comissió. La Falla saca un pequeño beneficio de lo que es el montaje del mercado. Además tenemos aquí detrás el barracón de la Falla, en la que los pasajeros participan totalmente, se vende bebida, algo de comida y también se saca un poco de beneficio para lo que es la Falla. Durant tot un cap de setmana, el Parc Bernat Guinovart ha tornat enrere fins a l'edat mitjana, per tal de gaudir dels productes artesanals, atraccions i espectacles que aquest tipus de mercats du a terme.